Soc el Benigno Fernández del bar El Cloquer de Puigcerdà i us ensenyaré a fer un ànec amb naps. Tenim aquí l'ànec, farina, sal i pebre, all, naps de Cerdanya, ametlla torrada, julivert, pa torrat, ceba, tomàquet, vi blanc, vi ranci, oli i caldo d'au. Aquí tenim una mica de farigola i romaní. Ara salpebrarem l'ànec, posarem una mica de sal. Després l'enfarinarem. Ben enfarinat, perquè no quedi massa farina. Provarem a veure si està l'oli calent, sí. I passarem per l'oli a l'ànec. I posarem la ceba. I posarem també l'all, força all, perquè a l'ànec hi va bé molt all. Deixarem que quedi ben roseta. Donarem la volta a l'ànec. Ara li posarem una mica d'herba a la ceba, una mica de farigola. Aquí. I ara seguidament li posarem el tomàquet. Ara ja retirarem l'ànec de l'oli, posarem una mica de paper. I ara enfarinarem els naps de Cerdanya. Posarem a la farina. I els enfarinem. Un nap de Cerdanya, mal pelat i ben rentat. Ben enfarinat. I ara, quan estigui l'oli ben calent, ja podem posar els naps a fregir. I ara aquí ja podem posar el vi blanc. I li posarem a l'ametlla. Mentre es fregeixen els alls anirem fent la picadeta d'all. Li posarem una mica de sal perquè no resbali. Una mica d'ametlla torrada, una mica de julivert que tenim aquí picat, posarem la picada, ja podrem treure els naps de l'oli. I això ja podem retirar. I ara li podem posar el vi blanc, el vi de Jerez. Ara que ja hem posat quasi bé tots els ingredients, ara posarem el brou. I posem que quasi bé tapi l'ànec perquè no quedi ressec. I el deixarem 45 minuts per posar-li després els naps. Ara ja passats els 45 minuts ja podem afegir els naps. I ho deixarem 20 minutets més, vigilant que no s'agafi.
passats els 20 minuts, ja podem apagar el foc i podem passar a emplatar. Posarem una mica de naps per sobre. I allà acabarem el plat posant-li 4 herbetes i una mica de poma al forn. I ja el tindrem acabat. Espero que els hagi agradat i que vagi de gust.